Del 29 d'octubre a l'1 de novembre, al Palau d'Esports i Congressos de Platja d'Aro, 17a edició del Dance Festival Platja d'Aro. Balls esportius i de competició de 500 parelles de 25 països d'arreu del món. Competicions de ball nacionals i internacionals, campionats d'Espanya de clubs i de seleccions autonòmiques, estàndard i llatins. Dance Festival Platja d'Aro, 365.